Bon dia! Bon dia a tothom! En el dia d'avui farem un vídeo diferent dels que hem fet fins ara. Iniciarem una llista de vídeos nous sobre Warhammer 40.000, una de les meves grans aficions. Tenia ganes ja de començar a explicar cosetes i enguany és una gran oportunitat per fer-ho, perquè estan començant a enviar ja informació sobre el que serà la nova edició. I això provoca un hype de la hòstia. I jo crec que és un bon moment per començar a fer aquests vídeos i començar a informar del que estan fent ara mateix, el que estan començant a avançar del que serà el nou reglament de 40.000. La veritat és que el meu hype està molt amunt, la veritat és que sí. I bé, doncs faré una llista de vídeos amb tota la informació que vagi deixant aquesta gent, que per cert últimament està fent molt bona feina en quant a comunicació amb la comunitat i amb les xarxes socials. Bé, doncs començarem amb el tema. Llavors, com ho estructurarem això? Aquest vídeo seran una recopilació de coses que han anat dient a partir des de la setmana passada, i després ja faré un vídeo perquè s'han dedicat cada dia a avançar un apartat del reglament. Llavors, a poc anirem cada dia, que vagin dient coses, aniré fent un vídeo resum del que han dit. De moment, què és el que tenim? Doncs la 8a edició, important, 8a edició, hi haurà una nova facció. Hi haurà una nova facció que sortirà junt amb la nova edició, amb tot el nou reglament i tot. Llavors, després, què tenim? Es carreguen els punts d'estructura. Per tant, vehicles com aquest, per exemple, no tindran punts d'estructura. Un Dreadnought, per exemple, doncs no tindran punts d'estructura. Això què implica? Doncs que tindran ferides, com les criatures monstruoses o les gargantuesques o coses d'aquestes. Haurem d'anar veient com això afecta, però de moment tenim això. No hi haurà punts d'estructura per als vehicles. Què més tenim? Els vehicles i les criatures monstruoses seran menys efectives a mesura que vagin perdent ferides. Això també és bastant interessant. Pot ser que els hi baixi l'habilitat de projectils o que els hi baixi l'habilitat d'armes, per exemple, que no ho tenim clar, però de moment han dit això. Una altra cosa. Aquests personatges d'aquí, Marine amb el Volter o un híbrid del culto Gen Stealer amb el seu rifle automàtic, el seu fusell automàtic, doncs aquests podran fer mal a qualsevol vehicle. Tothom pot fer mal a tothom. I això com ho gestionaran? Doncs jo m'imagino, ja s'ha dit també per les xarxes, que segurament pot ser que necessitis, per exemple, si tu tens un fusell de força 3 contra un Land Rider, doncs potser en funció de les vegades que et superi la resistència a la teva força, pot ser que hagis de treure tant 6 com el... Hi haurà, suposo, una escala o alguna cosa així, perquè si no m'ho explico. Han de fer alguna dificultat, segurament hauràs de treure un 6, després has de treure un altre 6, després has de treure un altre 6, llavors clar, hauràs de saturar d'una manera brutal amb armes de força baixa per poder-te carregar algú que tingui molta resistència. Continuem. Les armes pesades faran més ferides. Fins ara, una arma pesada com a molt podia fer una ferida, doncs ara podran fer-ne més. Els estats com per exemple força, resistència, poden superar 10, el valor 10, important. Més coses. Què tinc per aquí? Estic mirant la xuleta perquè jo de tot no me'n recordaré. Doncs estic mirant aquí. Molt bé, unificaran tot el que són els atributs, els unificaran per totes les unitats. Tornen els armaments amb modificador a l'armadura. Això què vol dir? Tindràs armadura que et modificarà la salvació, et penalitzarà amb un menys 1, amb un menys 2, això ja ho veurem, no sé, ja veurem com anirà, però de moment la idea és aquesta. Això, per lo que m'han explicat, jo vaig començar a jugar a la 5a edició, però es veu que ja en edicions anteriors això ja es feia.
Més coses. Molt bé, aquesta gent d'aquí... Ui, que això de la càmera del zoom hauré de tocar-ho. Unitats cos a cos. Faran que el combat cos a cos sigui molt més important que ara. Per lo vist, fins ara doncs els trets eren molt més importants, la fase de trets era molt més important que la fase cos a cos, però faran que el cos a cos sigui millor, en general. Faran que el joc sigui més accessible. Això, segurament també ho faran perquè el reglament, entre moltes coses, què voldrà, com aconseguiran això? Doncs, per exemple, serà més barat, diuen, ja veurem si és veritat. Les regles seran més fàcils, això sí que és veritat que segurament faran una rebaixa amb el tamany del reglament. Per tant, aquest reglament malauradament no, perquè realment mola que el reglament canviï. A mi m'encanten els canvis, m'encanta que canviïn les coses. I en aquest cas, doncs, què tenim? Què haurem de fer amb aquest reglament? Doncs malauradament ara tothom dirà sacrilegio. Home, sí, us el podeu guardar, clar, com a col·lecció o vendre'l per Wallapop, el que vulgueu. I això és fet una cosa simbòlica perquè el vídeo sigui més dinàmic. Molt bé, continuem. 1.500 punts, partides de 1.500 punts trigaran com a molt 90 minuts. Molt bé, o sigui que faran que el joc sigui més àgil. Ja s'agraeix perquè jugar 2.000 punts ja portava tota una tarda, depèn de amb qui jugaves o amb quins exèrcits, la partida es podia fer molt llarga. I estan treballant en que sigui més àgil. M'agrada. 3 maneres de jugar, molt important. Manera oberta, pots fer el que et surti al cogombre, perfecte. Manera narrativa, que seran batalles emmarcades en una batalla que tingui a veure en algun moment del transfons de les novel·les. I després el matchet, que seria el competitiu, que és el que hem jugat fins ara, és amb punts. Llavors, aquí diuen que s'utilitzaran power levels en els jocs narratius per cada unitat. Llavors ho fan això per balancejar, perquè segurament amb aquest tipus de partides no seran simètriques, no tindran la mateixa potència o la mateixa mida un exèrcit que un altre, potser seran batalles amb clara desavantatge però amb objectius diferents, potser una ha d'aguantar X torns encara que tingui menys miniatures, no ho sé, ja ho veurem, però té pinta que sigui, que vagi per aquí la cosa. Què més? Vale. El reglament s'actualitzarà cada any tindrem actualització del reglament, per tant això estarà molt viu, podran fer correccions. El joc no ens avorrirem pas, canviaran coses, hi haurà anys que jugarem d'una manera, hi haurà un any que jugarem d'una altra perquè aniran fent petits ajustaments. Jo diria que seran petits, no crec que fotin coses molt bèsties, però això és el que estan fent amb Age of Sigmar. I per lo que expliquen, perquè jo Age of Sigmar no hi jugo, no tinc temps de jugar tot, però diuen que està molt bé aquest sistema. Molt bé. Què més? Open Play. Sí. Sí, tindrà una app com l'Age of Sigmar. A veure, ja veurem com està l'app. Si canvia tant el reglament i poden posar un còdex i amb l'app es va actualitzant, estarà ja de puta mare, ja veurem. Molt bé. Això ja s'han repetit. Diuen que tenen 3 seleccions de disseny. Això no res. Molt bé, diuen que treballaran en balancejar el joc, això és molt important. Sempre s'ha dit que el 40.000 és un joc molt desbalancejat. Doncs treballaran en que tots els exèrcits puguin jugar, puguin ser útils. Realment, clar, quan comences a jugar en un entorn molt competitiu sí que és cert que hi ha exèrcits que no val la pena portar o ja saps que depèn de quin exèrcit et fotran una tunda, perquè hi havia exèrcits overs, hi havia exèrcits que s'havien quedat una mica desfasats o faltos de carinyo, però molt a favor d'això, clar, molt a favor, i tant. Encara que jo en el meu entorn de joc no som molt supercompetitius i més o menys
qualsevol exèrcit pots jugar i pots fer coses. Sí que és cert que quan jugues depèn de quins entorns, depèn de quin exèrcit, ja saps que et fotran una pallissa, però bueno, això esperem que ho sàpiguen gestionar i ho canviïn. Els punts de mando, command points, són uns punts que et donaran si fas que el teu exèrcit sigui més temàtic o compleixi més les regles d'organització de l'exèrcit que et posin. I això què farà? Doncs que tinguis com unes accions que podràs gastar una per torn i que seran com per exemple tornar a tirar daus, bonificadors o potser jugar amb els objectius, que això ja veurem què fan amb el tema dels objectius. I això, a veure com ho fan. Llavors, tot el reglament i tots els llibres d'exèrcit estaran llestos en el moment que llencin la 8a edició. Això està molt bé. Hi haurà un llibre que serà el reglament, que ja el tinc a la bessura, o sigui que ja com el compri ja està. Llavors hi haurà un llibre de Xenos, un llibre d'Imperial Chaos i un altre. Llavors, diuen que són 5 llibres, però després aquí diuen, clar, són 3 faccions, Xenos, Chaos i els altres, l'Imperi, com si diguéssim. Llavors, clar, si són el reglament i aquests 3 serien un total de 4, no sé aquesta web què està dient. Però el que està clar és que tot això, todo esto, sentint-ho molt... Ai... a prendre pel sac. Còdex i suplements. Bueno, mira, o renovar-se o morir, tu. Ai, aquí queda això. Més coses. Diuen que aquests llibres seran més baratos que els còdex antics. O sigui, tot el que sigui més barat, millor, tu. Molt bé. Llavors progressaran, el transfons anirà progressant molt més que abans. I després, per últim, qui s'hagi comprat més de... des de 8 setmanes abans, a partir de 8 setmanes abans de l'anunci del dissabte passat, qui hagi comprat còdex, doncs podrà bescanviar-los per uns descomptes, crec que són... no, és un descompte del valor del que t'ha costat el còdex, està molt bé. Si heu comprat fa 8 setmanes o menys còdex, doncs i heu de justificar la compra, doncs us podran donar uns descomptes pel valor dels còdex per poder comprar-vos els còdex nous o per poder comprar-vos més miniatures o el que vulgueu. Molt bé, doncs això és el que sabem de moment i estarem pendents a veure cada dia el que va sortint i us aniré avançant la informació que tinguem i així anem veient, anem compartint una mica el gusanillo i a veure què ens prepara aquesta gent que està fent molt bona feina i que jo crec que traurà una edició que estarà molt xula i que tornarà a aglutinar molts jugadors i farà una molt bona comunitat. Molt bé, doncs gràcies per veure aquest vídeo. Si us agraden aquests vídeos o no us agraden, poseu like o dislike perquè, a veure, jo he fet 4 vídeos ja i algú ja els ha vist, o sigui, hi ha alguien al otro lado. Llavors, si veieu que us agrada, poseu-li el like. Si voleu estar al dia dels vídeos que jo poso, doncs subscriviu-vos, no passa res. Jo entenc que de moment encara és un canal molt cutre i tal, però bueno, jo intentaré fins que no em vegi de gust, jo aniré pujant aquests vídeos. També tinc pensat pujar vídeos de pintura de 40.000. No sé si algun reporte de batalla, això és que no sé encara com plantejar-ho, però el que segur que faré és el que estic fent ara. I també doncs pintura, passo a passo de pintura faré algun, a veure què tal. Ja us dic, jo la idea que tinc amb aquest canal és compartir les meves aficions sempre i quan em vingui de gust compartir-les i muntar tota aquesta parafernàlia. De moment em ve de gust, de moment ho continuaré fent. Que em veu més gent o menys? Bueno,
Si jo volgués moltes visites, potser faria el vídeo en un altre idioma. O sigui que tampoc us preocupeu. Jo estic feliç amb el que estic fent ara mateix. Així que si us ha agradat, feu like, si no us ha agradat, feu dislike, podeu comentar, podeu subscriure-us, podeu fer el que vulgueu, que jo també ho faré. Vinga, gràcies.